Què dius, Mingo? Que som la companyia El Ball de Sant Vito i que hem vingut a presentar el nostre espectacle La Terra dels Babaus? Que vols desitjar-li un bon any a tot el teatre, a tot el públic del Teatre del Raval? I aquí? Els presoners? El personal també. Ara, a tots. Adeu.